I visca Junts per Igualada! Marc Castells i Junts per Igualada han guanyat les eleccions municipals a la capital de l'Anoia. Ho ha fet perdent la majoria absoluta, passant d'11 a 9 regidors. Tot i això, Castells ha mantingut els 7.500 vots que va aconseguir fa 4 anys i ha estat un increment de la participació superior al 6% al que li ha restat representació. L'actual alcalde ha agraït el suport rebut després de guanyar les eleccions per tercer cop consecutiu a la ciutat i assegura que seguirà treballant per fer créixer Igualada. Realment contents de que la majoria de les col·legis electorals de la ciutat ens hem guanyat aquestes eleccions i, per tant, esperar que els propers anys puguem seguir donant el millor de nosaltres perquè Igualada sigui una ciutat que pugui liderar les ciutats mitjanes d'aquest país. El gran guanyador de la nit ha estat Esquerra Republicana, que amb 4.217 vots gairebé doble el suport rebuts i passa de 3 a 5 regidors. Enric Conill es va mostrar satisfet d'haver obtingut els millors resultats de la formació a Igualada i es planteja com a opció de govern després que Castells hagi perdut la majoria absoluta. Aquesta ciutat hi havia d'haver alternativa i que aquesta alternativa en aquests moments doncs és Esquerra Republicana, però a partir d'aquí l'aritmètica dona, en aquests moments hi ha possible alternativa a la majoria que teníem fins ara i per tant a partir de demà explorarem els escenaris i veurem també les altres forces com ho llegeixen i a partir d'aquí veurem quin és l'escenari final en aquesta ciutat pels pròxims 4 anys. Igualada Som i la suma de PSC, Comuns i Igualada Oberta creix en vots respecte als mateixos partits fa 4 anys. Tot i això, l'increment és insuficient per guanyar representació i manté els 4 regidors que tenia l'Ajuntament d'Igualada. Jordi Quadres considera que han obtingut un resultat que els serveix per seguir reivindicant-se com l'alternativa per Igualada. El dia de les eleccions no acaba res, sinó que comença tot i nosaltres estem molt ben situats per començar el que hagi de començar a partir d'aquest dia 26. Estem a la pole position del canvi o el canvi de tendència electoral que marca la ciutat. Similar és el resultat de Poble Actiu, la candidatura impulsada per la CUP Igualada. Tot i créixer en vots, manté els 2 regidors que tenia fins ara la CUP. Neus Carles apuntava que seguiran treballant per fiscalitzar el proper govern de la ciutat i per explicar a la ciutadania totes les alternatives. Poder continuar doncs, fiscalitzant el govern que hi hagi i explicant a la ciutadania doncs, què passa dintre de l'Ajuntament i fent el màxim d'aportacions positives i d'alternatives, d'explicar doncs, quines altres alternatives hi poden haver pel govern d'Igualada. El canvi més rellevant es produeix a la dreta del consistori. Ciutadans obté representació amb l'entrada de Carmen Manchón i el PP es queda fora de l'Ajuntament d'Igualada per primer cop des de 1995. Manchón s'ha mostrat satisfeta no només dels resultats de la formació Igualada, sinó també de l'entrada del partit a diferents municipis de la comarca. Doncs estem molt, molt contents, la valoració és positiva. I no és només perquè entrem, però no només per estar una estoneta i així, no. Entrem per quedar-nos. Al conjunt de la comarca de l'Anoia, Esquerra ha estat el partit més votat i el que ha aconseguit més regidors, un total de 110.